I el Gaudí a la millor direcció novella. El Pep ha dit abans que cadascun i cadascuna de nosaltres teníem el dret d'ocupar el CCIB aquesta nit. Jo avui faré de persona obedient i prenc la paraula. No em perdonaria mai haver estat en un lloc com aquest, un dia com avui, i no haver fet ús dels meus privilegis. Alçar la veu i dirigir-me a les màximes autoritats de Catalunya i de Barcelona, que em consta que estan per aquí, i dir-los que deixin de fer-nos còmplices als catalans i a les catalanes del genocidi contra el poble palestí que està cometent Israel. Prou complicitat, Generalitat. No ens feu còmplices, no en el nostre nom. La meva família està lluny de ser la família de Casanflames. Ens agradaria tenir una cala a la Costa Brava i un barquito per sortir a navegar, però no el tenim. A casa som orgullosament xarnegos. Els meus avis, tots, van venir d'Andalusia. L'avi Eduardo, i crec que és una dada interessant i representativa, no sabia llegir ni escriure. Va amagar tota la vida que era analfabet. Ell era analfabet i jo em dedico a escriure. Podia entendre aquest Gaudí com una venjança contra tots els que van enganyar el meu avi aprofitant-se de les seves mancances culturals. Una venjança contra tots els que d'una forma o una altra han fet sentir inferiors als meus avis, als meus pares i als meus tiets. Una venjança per totes aquestes mirades de superioritat que en 3 generacions hem hagut d'empassar els que venim de baix de tot. Però no, podria entendre-la així, però no ho faré. Deixeu-me entendre aquest Gaudí com una celebració. Si el meu avi era analfabet i jo em dedico a escriure és perquè ha passat alguna cosa i d'aquesta cosa se'n diu progrés. I el progrés és indubtablement un èxit col·lectiu. Si sóc aquí davant recollint un Gaudí no és gràcies només a mi, sinó a l'escola pública, a l'esplai, als casals, a les places on he crescut, les desenes de persones que m'han acompanyat en això de créixer i viure. Si jo em dedico a escriure és que alguna cosa estem fent bé. I aquest premi ara aquí n'és la prova i estic orgullós de tenir-lo entre les mans. Enviem a la merda els xenòfobs, els que s'aprofiten dels altres, seguim, sisplau, acollint els de fora amb els braços oberts i veurem com d'aquí uns anys escriuran grans històries catalanes.